Val. Ara inserirem la imatge que ha d'anar a la portada. Com bé vos dic en el document, aquesta imatge la podeu haver descarregat abans en el vostre ordenador, una imatge que vulgueu, o directament podeu cercar-la amb una opció que tenim en el Docs. Vale? El primer que farem serà inserir imatge. Si ja l'hem descarregada abans, anirem penja des de l'ordinador. Vale? Pitjarem aquí i se mos obrirà el navegador de finestres i de carpetes del nostre ordinador. Anirem a cercar-la allà on l'hem descarregada, que això sí que és important, quan mos descarreguem una imatge a internet, mirar bé on mos la descarrega, si no sempre estirà a descàrregues. Jo l'he descarregat a l'escritori, per tant pitj i li dic que obrir. Vale? Així que ara aquí ja tenim l'imatge quan pitjant damunt la puc modificar el tamany, val? I una opció també que té és que si feis 2 clics damunt li puc llevar part d'imatge, vale? La puc ratear. No és el mateix fer-la més grossa o més petita que ratear-la. En el meu cas no me va bé perquè estic perdent imatge, vale? Així que la deix tal qual estava. Pitjam a qualsevol altra banda del meu document i ja tinc l'imatge inserida. Si en lloc de tenir una imatge a internet la vull cercar, el que faig és tornar a imatges, insereix imatges i fes una cerca al web. Vale? I això, com que tot està connectat, se connecta amb el Google. Vale? I aquí puc posar, per exemple, estructura amb mecanisme, o vosaltres si cercàssiu una nòria, un pou, el que sigui. I jo, per exemple, cercaria... Les cerques no són tan bones com les de Google directament, però bueno, seleccionaríeu quina és la que volguéssiu, la seleccionam, ens surt aquí com que està seleccionada i pitgen el botonet d'insereix. Val? I el mateix, puc canviar el seu tamany, vale? Jo vos recomano que sempre se guardi proporció, que vull dir guardi proporció, que modifiqui el tamany des dels escaires, no? Perquè si només modific l'ample, estic perdent la configuració de la imatge. Vale? Per tant, quan vull fer-lo més gros o més petit, tinc aquí. Una altra cosa que antes no vos he dit és aquest cercle d'aquí que me permet rotar la meva imatge si qualque dia mos interessants. Vale? Així mos queda torta. Aquí a la portada no queda massa guapo, el seu és que estigui ben anivellada. Vale? Per tant, ja hem inserit una imatge en la meva portada.